Enzo Pega no és un problema si se sap rectificar i el Reus Deportiu Miró va deixar escapar dos punts molt valuosos a la pista del Club Petit Taradell la setmana passada. Avui és el dia perfecte per demostrar que l'empat contra el penúltim classificat va ser només un error, ja que el roig i negre reben al Palau d'Esports al Club Hoquei Caldes. Els calderins se situen només dos punts per sota dels de Jordi Garcia i han iniciat l'any amb la mateixa dinàmica que els reusencs, sumant un empat i una victòria. Cualquier rival te puede poner un partido muy difícil. El caso del Taradell la semana pasada, fuimos a jugar allí, empatamos 2-2, en un partido en que supuestamente partíamos como favoritos. Y bueno, esta semana contra el Caldes, que es un rival más directo, pues bueno, a entrenar a tope, que hoy es el último entreno de la semana, y para mañana ya intentar sacar los tres puntos. Tota la feina d'aquest 2020 encara està per fer. El Reus disputarà la Copa del Rei del 19 al 22 de març a Riazor i el dia 30 de gener se sortejarà el quadre de quarts de final. En competició europea, els ganxets són tercers amb opcions encara de classificar-se primers o segons de grup. En hoquei lliga és essencial fer el millor paper possible per obtenir un bon lloc al play-off. El nou any obre també la porta a altres competicions. És el cas de la Tassa Latina, que disputarà la selecció espanyola sub-23 d'hoquei patins, una competició que jugarà a Setmana Santa i que enfronta a les quatre seleccions més potents d'Europa. El roig i negre Pablo del Río és un dels preseleccionats i també Pol Ferrer, porter reusenc que milita actualment al Club Patí Vilanova. Tenemos ahora dos entrenos, que es la preselección, el 27 de enero y el 25 de febrero, y a partir de ahí sacarán la lista de los convocados finalmente para la Tassa Latina. Abans, però, cal disputar el partit d'avui, a partir de les 9 de la nit, al Palau d'Esports.